Polièdric. Polièdric, l'informatiu polític de Catalunya Informació. L'entrevista. Oriol Bertran, secretari general, diputat de Solidaritat per la Independència, bona nit. Hola, bona nit. La resposta d'ahir a la campanya No vull pagar demostra el rebuig dels usuaris a la concentració de peatges a les carreteres catalanes. I el dia 20 d'aquest mes tornem-hi. Sí, efectivament. Ahir va ser tot un èxit. Milers de catalans es van sumar al No vull pagar, malgrat aquesta amenaça, aquest intent de generar por amb multes il·legals que va fer Abertis i el propi govern de CiU. I això li dona un doble valor, perquè demostra la valentia i el coratge del poble de Catalunya en la recerca d'una Catalunya lliure de peatges i d'un país fort, d'un país que vol anar endavant, i la gran mobilització també demostra la preocupació que hi ha d'una vegada per totes d'acabar amb uns peatges injustos que ja estan sobradament amortitzats. Creu realment que el govern acabarà complint l'amenaça de sancionar multes totes les denúncies que li arribin de les concessionàries? Doncs, si ho fa, estarà entrant en un terreny complicat, en el terreny de la il·legalitat. Se'l pot denunciar, i així ho farem nosaltres, per prevaricació, per abús d'autoritat, perquè no està regulat en el Codi de Circulació que el fet de no pagar un peatge sigui susceptible de multa. Si no pagues un peatge és com no pagar una factura privada, i per tant és l'empresa qui té via administrativa per reclamar-la. El que no pot ser és aquest tracte de favor cap a Abertis, que quan no se li paga una factura privada té un govern que interposa multes, cosa que no té cap altra empresa, òbviament, al nostre país. Abertis ha de seguir el procediment que segueix qualsevol altra empresa, que és exigir el pagament via notificació administrativa d'aquesta quantitat. En qualsevol cas, nosaltres també ens oposem al no pagament dels peatges, perquè al nostre país aquests peatges s'han amortitzat desenes de vegades, és a dir, que Abertis ha recuperat desena vegades la inversió que en el seu moment va fer. Entrem-hi ara amb aquesta qüestió que vostè plantejava davant d'aquesta modalitat d'insubmissió. El govern ha decidit convocar per d'aquí 15 dies, si fa o no fa, el grup d'estudi de peatges a Catalunya per buscar solucions negociades amb les concessionàries. I vostès proposen el tot o res, és a dir, el desmantellament de tots els peatges. Desmantellar vol dir rescatar, per tant, indemnitzar per l'incompliment dels terminis de les concessions? No és el tot o res. Nosaltres el que hem plantejat és que aquells peatges que ja estan amortitzats, és a dir, que l'empresa ja ha recuperat la inversió inicial que en el seu moment va fer i se li pot acceptar una rendibilitat adequada, que evidentment aquests peatges han de procedir-se a desmantellar. Què és el que passa a Catalunya? Que resulta que tots els peatges del nostre país s'han recuperat les inversions inicials, ha aconseguit una més que sobrada rendibilitat aquesta empresa Abertis, que en alguns casos multiplica per 10, per 20, per 30 i fins i tot per 100 la inversió inicial, com en el peatge, per exemple, de Vilassar, l'autopista de Mataró, i ja és hora que Abertis deixi de fer negoci a Catalunya, deixi d'enriquir-se amb uns peatges que paguem els catalans, que ja li han permès recuperar sobradament la inversió inicial, i Abertis, evidentment, pot seguir fent negoci en d'altres territoris, en d'altres zones del món, on encara no hagi recuperat la inversió inicial que va fer per una infraestructura. És a dir, que aquí hauria d'haver-hi un acord polític de país pel qual se li demanés a Abertis que ja ha aconseguit els beneficis als que en el seu moment tenia dret, que a partir d'ara s'han de desmantellar els peatges al nostre país, i això s'ha de fer a través d'un pla i de forma ordenada, però s'ha de procedir a aquesta solució, que és la justa i la que necessita avui Catalunya. Per tant, desballestament sense rescabalament, És que ja l'han aconseguit, és a dir, estem parlant de vies públiques. Aviam si entenem exactament què vol dir un peatge, és a dir, una autopista és una via pública sobre sòl públic que se li atorga a la concessionària una concessió administrativa perquè pugui recuperar la inversió, atès que la inversió de la construcció d'aquesta autopista, repeteixo, de titularitat pública, l'ha fet la concessionària. Una vegada ha recuperat aquesta inversió i una vegada ha aconseguit una rendibilitat, la que hi ha de mitjana en qualsevol inversió empresarial, per què aquesta empresa ha de recuperar aquesta inversió 10, 20, 30, 40 vegades? És a dir, això és el que és absolutament escandalós. Per tant, nosaltres el que plantegem és una proposta política, un pla, una llei, que reguli el següent. Una vegada una concessió administrativa ha recuperat la inversió inicial i ha aconseguit una rendibilitat mitjana, la que pertoqui, evidentment això ha de passar a ser de via pública, gratuïta,
com passa en qualsevol altre cas. L'Estat amplia els períodes de concessió de les seves autopistes a Catalunya, però és que la Generalitat també ho fa. Per què ni els governs de Convergència i Unió ni els de l'etapa del tripartit, i vostè aleshores era diputat d'Esquerra, no s'han plantejat mai rescatar peatges un cop superamortitzada la inversió privada? Miri, perquè els exconsellers d'Economia, Macià Alavedra o Colell o Homs, han format part o formen part dels consells d'administració d'Abertis? Per què Miquel Roca i Junyent és el secretari del Consell d'Administració d'Abertis? Per què exministres del govern espanyol formen part del Consell d'Administració o d'empreses vinculades a Abertis? És a dir, aquí hi ha hagut una connivència entre la classe política que els allargava les concessions dels peatges i la pròpia empresa Abertis. Aquí trobem clarament l'explicació. És tractes de favor, és al finalitzar les seves carreres polítiques tenir un estatus i una qualitat de vida assegurada. Això és el que ha passat al nostre país fins ara i és el que ha permès a Abertis mantenir aquest règim de privilegi que només la mobilització del no vull pagar ha aconseguit fer aflorar i ha evidenciat coses absolutament escandaloses com el fet que aquestes autopistes s'hagin amortitzat desenes, 30, 40, 50 vegades al nostre país. És el dèficit d'inversions de l'Estat en infraestructures de Catalunya el que al capdavall perpetua el manteniment dels peatges? Sí, aquí hi ha un doble problema. Per una banda, evidentment, el dèficit d'inversió en infraestructures que no ha permès unes alternatives de vies, autovies gratuïtes i, per tant, ens veiem obligats a menys de exposar-nos a patir accidents com a la N2 que acaben molts d'ells de forma tràgica, ens obliguen a acabar agafant aquestes autopistes de peatge. Evidentment, aquest és un problema estructural, però l'altre és que hi ha hagut pressions, hi ha clàusules contractuals negociats per la mateixa Abertis i els governs de l'Estat que impedeix o que dificulta enormement el desdoblament de determinades nacionals. És a dir, aquí hi ha hagut, evidentment, una discriminació per part de l'Estat quan a inversió en infraestructures, però dins del país hi ha hagut una determinada classe econòmica, una classe dirigent econòmica que ha posat pals a les rodes al propi desenvolupament del país per mantenir uns privilegis que li han permès enriquir-se de forma absolutament desmesurada. La fórmula del peatge a l'ombra, que permet a la Generalitat pagar a termini el cost de la inversió privada, doncs ha propiciat la construcció d'importants trams de vies ràpides al país. Però el peatge a l'ombra i el peatge d'autopista no es retroalimenten? La participació de l'administració en els peatges d'autopista serveix per pagar aquests peatges a l'ombra? El peatge a l'ombra sí que regeix per aquest criteri que en un moment on Catalunya no té el finançament adequat com per poder invertir en les infraestructures que necessitem, es demana a una empresa o s'acorda amb una empresa la construcció d'una determinada autovia que l'administració li va pagant regularment fins a acomplir i fins a sufragar el cost. No cal pagar-la al comptat. Exacte, estaríem en els paràmetres adequats, estaríem amb els paràmetres raonables d'anar pagant a plaços, per entendre'ns, la inversió que s'ha fet en una infraestructura. En el cas de les autopistes de peatge, fixa't que estem en una altra lògica completament diferent, i és que ja s'ha amortitzat aquesta infraestructura i, en canvi, via acords entre una determinada classe política que després es veu molt ben compensada i l'empresa Abertis, aquestes autopistes continuen al nostre país de peatge i s'han allargat les concessions fins al 2021 amb uns beneficis absolutament astronòmics en aquests moments de crisi tan dura com la que estem patint. Oriol Bertran, gràcies per acompanyar-nos aquesta nit. Molt bé, gràcies a vosaltres per donar-nos l'oportunitat d'explicar-nos. Passi bé. Adéu.